Hola, ¿qué tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts un dia més a Ioga a la Mar. Soc Lluís Boronat. I bé, avui voldria parlar-vos de algo que en altres edicions vos he comentat. D'alguna manera, nosaltres som un canal energètic, és com si fora... A mi m'agrada molt comparar-ho en un instrument musical, a través del qual fluís l'aire i nosaltres i allí es fa la melodia. Llavors, aquest instrument, si estiguera col·lapsat, no podria sonar. Llavors, nosaltres el que tenim que fer és, d'alguna manera, treballar per a que l'instrument estiga ben net i que no n'hi hagi cap obstrucció per a que puga fluir la música, per a que puga sonar perfectament totes les sabatilles, tots els forats, que es tapen bé, que tot funcione bé, que estiga tot lubricat, i aquesta és la nostra feina. La resta no està en les nostres mans. Un li pot dir està en mans de Déu, en l'energia còsmica, el que siga. A vegades parlem, fem ioga i ho fem com una activitat física, però no sabem molt bé quin és el sentit de la pràctica de ioga. Jo voldria avui fer referència a això. Ioga és una paraula que ve del sànscrit que significa unió. Per exemple, coneguem la paraula en castellà, el yugo, o el cónyuge, no? Que també es diu. No? Llavors, aquestes paraules el que fan és la unió. I quina, la unió de què? Per la unió de l'energia que fluix per ací en l'energia que ens envolta. Llavors, aquesta energia circula per diferents llocs i té una sèrie de diafragmes que connecten unes parts en altres. Llavors, el diafragma més conegut que tenim és el diafragma abdominal. Després tenim altre diafragma que seria el diafragma pèlvic. Després tenim el diafragma clavicular. A banda d'això, tenim tota una sèrie de punts de contacte, de connexió, per exemple, entre la mà i l'avantbraç tenim el canell, tenim els colzes, tenim els muscles. Són punts articulats en els que moltes vegades, per diferents motius, es tensiona i es bloqueja l'energia i no permet que fluïsca. Llavors és com que l'instrument, com us he comentat, no sona perquè té un bloqueig, n'hi ha algun lloc que no permet fluir l'aire, en cas d'un instrument de corda, clar, de vent, clar. Llavors no permet que l'instrument soni, que funcione bé. Val, entonces, quan fem postures de ioga, el que estem fent principalment és desobstruir, netejar aquests canals energètics per a que l'energia fluïsca. I és per això que, com heu vist en altres edicions, que jo quasi sempre comence la pràctica afluixant tots aquests bloquejos. ¿Vale? A vegades comence manejant els ulls, després manejant la boca, manejant el coll, perquè sobretot des del cap, des del nostre cervell, baixa tota la informació cap a la zona dels òrgans a través de la columna vertebral i per la columna vertebral puja la informació cap al nostre cervell. Així tenim el que es diu el tall cervical, així tenim el tendó central i per ahir passa tota la informació, puja i baixa. Avui en dia vivim en uns temps de molta tensió en aquesta zona i molts problemes de dolor de coll, problemes de migranyes, problemes de mal de cap i realment també altres problemes dels quals no en som tan conscients. Per això és la importància de manejar això. Molt bé, avui anem a començar fent uns exercicis una miqueta de... No m'atrevisc a dir d'escalfament perquè ja fa prou calor, però sí que un poc d'articular les diferents parts del cos. Després ens anirem a l'estora i acabarem fent uns exercicis per a la zona de la cadera, sobretot per a aquelles persones que tenen un poquet de desequilibri en la zona de la cintura. ¿Vale? Per a fer aquests exercicis està bé primer lubricar un poquet el cos. Molt bé, doncs si comencem, com sempre, manegem un poquet els ulls, podem fer cercles en els ulls, en una direcció, pots fer-ho en els ulls oberts o en els ulls tancats. En l'altra.
aquests exercicis són molt curtets perquè el que ens interessa és mantenir l'atenció. Molt bé, manegem la boca, humidificant tota la boca, obrint-la exageradament, en llibertat, en creativitat. Molt bé. I ara anem a manejar també el que seria la zona de la nuca, la connexió de les primeres vèrtebres en el crani, però anem a fer primer un exercici molt, molt sutil. Vaig a posar-me de costat perquè ho vegem. Val. A l'inspirar, anem a portar la barbeta cap arrere, com si s'absorbira cap arrere. Val? No cap a baix, no cap al pit, sinó cap arrere. Entonces, inspirem i portem la barbeta cap arrere. És un moviment molt sutil que podem sentir en la zona de la nuca. I a l'exhalar sentim com que el cap creix cap a dalt, s'allarga, com si flotara sobre les primeres vèrtebres. I ho repetim un parell de vegades més. Inspirem, portem la barbeta cap arrere. Exhalem i sentim com el cap flota. Relaxem els muscles i ho fem una vegada més. A l'inspirar, barbeta cap arrere. I a l'exhalar, el cap flota. Molt bé. I per què vos proposo primer fer aquest exercici? Perquè ara el que vindria seria un moviment molt sutil en la punteta del nas dibuixant el símbol de l'infinit. Però ho dibuixem en la punta del nas, però sentint l'acció en la zona de la nuca. Val? Llavors, és molt sutil. Ho feu en una direcció i després ho feu en l'altra direcció. Podeu respirar, com si sentireu, si sentiu el gust, el plaer, pues, ai, això que fem quan arribem a casa després d'un dia llarg de treball, fem, ai, que bo, pues això, ai. I sempre buscant que el moviment de la caixa toràcica i el moviment pèlvic és molt important per a eliminar la tensió en el diafragma, així que, vale? Molt bé, pues ara, tractant sempre de desarticular la zona clavicular, manegem els muscles cap avant, cap arrere, en una direcció, en l'altra, de manera creativa, i també compassant un poquet en la respiració. Vale. I ara pues, soltem un poquet la columna, girant cap a un costat, cap a l'altre, tractant de dirigir el moviment en la mirada. Penseu que on posem la mirada, ahí va la nostra energia. Tres. Soltant un poquet. Si algú te molesties en els genolls, va bé que quan gires, alces el taló contrari, val? Quan gires, alces el taló contrari per a no tensar la zona del genoll. Molt bé. Ara anem un poquet a la cintura pèlvica, encara que podríem fer moltes altres coses, però la cintura pèlvica. La pelvis la tens que moure en gràcia, sense pudor, sense manies. Sentint aquells moviments que no fas habitualment, és com si estigueres, volgueres ordenar una habitació que fa molt de temps que està tancada, tens que entrar a tots els racons i buscar el moviment en aquests racons per a que la energia vagi cap a aquests puestos també. Val? Entonces, manegem un poquet la cintura. Lliurement, lliure i creativament, que no falte la creativitat. Molt bé. Bueno, ja sabeu, després podríem fer genolls, turmells, mans, les mans, molt important, això sí que ho farem també, les mans, els dits, en creativitat, obrint les mans i tancant les mans. Penseu que les mans són el que més necessitem per a treballar, no? Entonces, i on es genera molta artrosi en les mans, en els canells, entonces, manejar les mans és important. També de manera la que tu cregues, buscant també les lateralitats, per exemple, una puja cap avall, l'altra cap a dalt, i així anar jugant en tot això.
pues, tot el que se t'ocorrisca per a moure les mans. Vale, ara anem a continuar en la flexió de la columna, com en un exercici que ja hem fet a tres vegades. Simplement junta les palmes de les mans davant del pit i sents l'arrelament dels talons en els peus paral·lels, els talons, els dits dels peus, que no estan, mireu, no estan tensos, no estan ahí apretats, estan relaxats. Això és un reflex somàtic, el que es diu un reflex somàtic. Què ens passa quan tenim por? Pues una de les reflexes somàtics és que els peus, els dits es tensen, pam, en seguida es tensen. Entonces, si nosaltres aconseguim tindre els dits relaxats, aconseguirem tindre la ment relaxada, val? El cos reflexa la ment. És un bon entrenament, per exemple, jugar a això. Quines són les parts del meu cos que es tensen quan tinc por? Entonces, observar i fer un entrenament, per exemple, molt senzill, és apreta, tens els dits i afluixa. Tens els dits i afluixa. Tens els dits i afluixa. I això també ho pots fer després en la pelvis, en els glutis, en el diafragma, en els muscles, en el suix. Són músculs que somaticen la por, la tensió, totes aquestes coses. Entonces, si nosaltres les mans, quan una persona fa, es tanca les mans, entonces, si nosaltres anem fent com un entrenament, quan arriba aquest moment de tensió, podrem detectar-ho i podrem afluixar. Podrem ser més conscients. Molt bé, continuem. Vale. Sentim les plantes dels peus, juntem les palmes de les mans davant del pit. Aquest gest pots d'alguna manera connectar-te en això, en aquesta energia que flueix a través del teu vehicle i que està en contacte en tot, absolutament en tot. I que és al final el que nosaltres som. Perquè nosaltres no som els que ens atribuïm les accions. Realment, jo no he fet este cos. Este cos s'ha fet. Qui l'ha fet? No ho sé. Però és això el que jo estic connectat en el fons. Vale. Entonces, ara inspirem i a l'exhalar, fent un sospir, deixem, ens flexionem. I afluixem els braços, i afluixem el cap i flexionem les cames si és necessari. I ara inspirem així. I ara flexionem, doblem les cames. Vale, ara inspirem. Vale, este exercici ja l'he fet a tres vegades, així que podeu repetir-lo tres vegades, no sé, tres o quatre vegades, per anar soltant i lubricant la columna. Però avui, com vull centrar-me en una altra coseta, vaig a continuar, val? La idea és, com he comentat altres dies, és que tingueu un arxiu d'informació, de material, per a que vosaltres pugueu construir les vostres pràctiques a casa. Continuem, vale? Entonces, des d'ací, ara ens posarem en la posició de gat, que també coneixeu. Els dos genolls, baix de la cadera, els palmells de les mans, ben actius en terra, tots els dits ben separats, i des d'ahí inspirarem, apertura en el pit, i exhalarem, arrodonirem l'esquena entrant el melic. Traguem tot l'aire. I anem a connectar el moviment en la respiració. Un, inspirant, dos, tres, quatre i cinc, apertura en el pit. Fem una xicoteta pausa i exhalant, arrodonim l'esquena. Un, dos, tres, quatre i cinc. I una vegada més. Un, dos, tres, quatre, cinc. I exhalant, un, dos, tres, quatre i cinc. Ara, inspirem, arquejant un poc l'esquena, i a l'exhalar portem la cadera esquerra com si... Bueno, la mirada cap a la cadera esquerra, i al mateix temps la cadera esquerra com si la poguérem portar cap a davant. Vale? Mirem ahí. Exhala.
torna al centre, inspira i ara exhalant, mirada cap a la cadera dreta. I la cadera dreta que mira cap avant. Inspires, tornes al mig. I així també ho repetim, ho podem repetir dos o tres vegades. Exhalant, mirada cap a la cadera esquerra. Tornes al centre, inspires, exhales, mirada cap a la cadera dreta. Sempre la columna còncava, en este cas, apertura. Mirada cap a la cadera esquerra. Tornem, inspirant, i mirada cap a la cadera dreta. I tornem al mig. Molt bé, inspirem, i ara a l'exhalar, anem a posar els avantbraços en terra. Exhala, te'n vas, continues en l'exhalació, te'n vas cap arrere, cap arrere, cap arrere, cap arrere, fins a sentar-te sobre els talons, front en terra. Fas una xicoteta pausa en pulmons buits i des d'ahir tornes endavant, en pulmons buits, tornes i ahir, una vegada has arribat, inspires, apertura en el pit. I ara, exhalant, vas portant els avantbraços a terra i vas tornant darrere, traient tot l'aire. Una vegada més, inspires en el puesto i exhalant, vas en els avantbraços a terra i te'n vas cap arrere. Tornes en pulmons buits i ahí inspires. Vale, una indicació més. Sempre, com vos he dit, la intenció de relaxar el diafragma és molt important. Val? Tenim la major part de la societat, el diafragma està molt tens. La tensió, l'estrès, es col·lapsa, sí. Podríem parlar molt d'això, però bueno, anem a deixar-lo la part mental i anem a treballar en la part fisiològica. Llavors, un exercici que va molt bé en aquesta postura mateixa és inspirar en el gat neutre, que diguem, i a l'exhalar, just el contrari de lo que seria la respiració fisiològica, a l'exhalar anem a deixar caure l'abdomen, exhala, relaxant el diafragma. Entonces, inspires i tornes al mig, i exhalant, com vos he dit abans, afluixant completament, inclús fent un sospir. És com... Tornem. I fent un sospir, observa com es relaxa el diafragma. Tornes al mig. I exhalant, mireu, mireu, ahí està. Molt bé. Entonces, exhalem. Vale. I ara, poquet a poquet, ja hem fet uns xicotets moviments de soltar, de lubricar un poquet les articulacions, i ara anem a agitar-nos en terra, vale? Entonces, per a treballar aquests exercicis que vos he dit de desequilibri en la cadera, per a tractar d'equilibrar els dos costats. Molt bé. Xites en terra, assegurant-te de que tota l'esquena està còmodament en terra. El primer exercici consisteix simplement en estirar les dues cames i des i tota la cama. Imagina que estàs espentant una paret i ho fas alternant, un peu i l'altre, un peu i l'altre. Llavors seria més o menys... És molt sutil el moviment, però s'ha de sentir en la zona de la cintura, del sacre, de la pelvis. Entonces, espenten un peu, torne, espenten l'altre. Espenten un... I vas jugant sentint molt, molt
Mola atentamente los efectos en la cintura. Así la respiración es lliure, pero no dejas de respirar. Vull dir, no dejas de ser consciente de que estás respirando. Claro, respiras evidentemente. Molt bé. El segon exercici que farem serà, ens posem de costat i vigileu els detalls, que és important. ¿Vale? Estirem un braç, el braç, i en este cas estic sobre el costat esquerre. Posem la cama esquerra en un angle recte, un angle de 90 graus, respecte a la cadera, i la que és la cuixa, no? La cama perpendicular al genoll, val? L'altra la posarem damunt. Molt bé, i ens quedarem així, de costat. La palma de la mà dreta la recolzem en terra, i l'únic que anem a fer és mantenir el contacte de la cintura, de la cadera, en terra, de tot el nostre costat esquerre en terra, inspirem i alcem el peu dret, sense separar el genoll. Alcem el peu dret. Tracta de mantenir tota la part externa del peu esquerre en terra, d'acord? I ara, baixes. I ara tornem a pujar. Bueno, com podeu observar avui, tenim un magnífic film musical. Així, en el port de Gandia, hi ha una ambientació al·lucinant. Tornem, inspirem, pugem el peu dret, mantenim el contacte de tota la part externa de la cama esquerra en terra, i baixem. I repetim una vegada més. Inspira, puja. I exhala i baixa. Vale? I el mateix faríem sobre l'altre costat, si voleu ho fem. Jo vaig a canviar aixina de costat, però tu simplement podries deixar-te anar cap a l'altre costat. Llavors, vigila molt bé els detalls. Que estiga la cama, la cuixa alineada, el genoll alineat en la cadera, i l'altre, un àngul de 90 graus. Molt bé. I ara, inspira, puja la cama esquerra. Exhala, baixa. Tracta de mantenir la part externa del peu dret en contacte amb el terra. Inspira, puja. Exhala, baixa. Inspira, puja. I baixa. I això ho repeteixes entre 3 i 5 vegades, d'acord? Molt bé, el tercer exercici a fer, ara em poso d'este costat, mira. Tercer exercici, simplement estaràs, poses les mans per darrere del cap, en les colzes ben recolzats, mai millor dit, en terra, i sents tota l'esquena còmodament en terra, en contacte amb el sacre en terra. Recolza molt bé la planta dels peus, en els dits relaxats, i simplement et quedes ahí, inspirant, cap al pit, exhala, lliga tot l'aire. Inspires cap al pit. Exhales, és sempre el contacte del sacre en terra. I així la fas entre 3 i 5 respiracions, també. Bé, quan acabem aquest exercici, fem un poc d'exercici abdominal, però sempre tenim en compte que el que estem fent és un treball sobre la pelvis i l'alineament de la pelvis. Entonces, ara inspirarem, i a l'exhalar portem el cos esquerre cap al genoll dret. Inspirem i baixem.
exhalem i ara fem l'altre costat. Inspira i baixa. I exhala, fes l'altre costat. Inspira. És sense arquejar la lumbar, l'esquena còmodament en terra, sentint que l'acció es fa des de la pelvis. Bé, jo he fet 3 vegades, però tu pots fer 5, depenent o més, depenent del temps que tinguis, d'acord? Molt bé. El següent exercici consisteix simplement en agafar-nos les mans per baix i mantindre la postura 5 respiracions. Podeu mantindre la postura pressionant en la planta dels peus o fer-ho dinàmic, que us ajudaria també a lubricar l'esquena. En aquest cas, si voleu, separeu les mans, recolzeu les mans i els braços en terra i llavors combinaria, ho faríem d'aquesta manera. Inspirem, es manejaríem en exhalació. Inspirem, així. I exhalem i pugem, sacre, pugem la columna. Tractant de que els genolls no s'obriguen, els genolls damunt dels turmells. Inspirem així i exhalant baixem. Tornem. Exhalant pugem. Inspirem. I exhalant baixem. Inspirem. I exhalam, pugem. I així també ho podeu repetir diverses vegades. Molt bé, ja per anar acabant, ara podríeu fer un parell d'exercicis més. Seria, portem els braços darrere, inspirant, i a l'exhalar apropem les cuixes cap a l'abdomen. I hi ha un exercici molt terapèutic, que seria ara estirar les cames amunt. Podeu mantenir els braços darrere, sempre intentant que es colze si el dors de les mans estigui en contacte amb terra. Per tant, és més important això que estirar-se molt, molt, molt i que no estigui ben recolzat. Podeu fer-ho així o podeu deixar els braços al costat del cos. Lo interessant és que mantingueu les cames estirades i el pes sobre el sacre. Aquesta postura també la podeu fer sobre una paret. Us recomano molt perquè és un exercici molt terapèutic. I a més, ara que en estiu tenim molta constricció dels vasos sanguinis, se mos omplen les cames i les varius i totes aquestes coses, és interessant mantenir les cames en alt i descansar d'aquesta manera. Després pots una altra vegada abraçar les cames i ho pots repetir les vegades que vulguis. Fes així unes quantes respiracions i vas tornant i després estires. Molt bé, i per acabar ja, i ja acabem amb això. Podeu posar buscar un poquet de relaxació en esta línia de relaxar les cames, de relaxar les varius, aquestes coses del sistema circulatori. Si teniu uns coixins en casa, ho podeu fer en uns coixins, també ho podeu fer en un taco, com este, per exemple. La idea és fer una postura invertida, com us he dit, podeu posar les cames en la paret també, però posar una postura invertida en la que recolzem el nostre sacre sobre aquest suport. ¿Vale? Més o menys seria aixina. I des d'ahí relaxem. Relaxem les cames, com no estan estirades. I tens que fer uns moviments lliures, manejant les cames lliurement, amablement. És com així, va molt bé. Buscant que el suport sigui estable, en aquest cas, com veieu, el taco no és molt firme, però podeu posar
uns coixins o algo que vos permitisca recolzar bé el sacre i tindre els glutis relaxats i manejar les cames, manejar les cames. I entonces això ho acompasseu en la respiració. En la exhalació suspirada, és com i ahí va sentint com les cames van buidant-se i va relaxant la caixa toràcica i generar moviment així. Bueno, jo estic molt bé així, eh? Així que igual ja queda així hasta la pròxima. Molt bé. Moltes gràcies i ens veiem pronte. Adeu. Que tingueu molt bon dia.